Amnistía Internacional es un movimiento global que empezó en el 1961 en Londres, Reino Unido, con un grupo de voluntarios que empezó a escribir cartas y a hacer incidencia a nivel político para proteger los derechos humanos. Aquí en Tarragona desde el 2019 yo he empezado la coordinación del grupo de voluntarios y trabajamos diferentes temas. Los más conocidos son la protección del derecho a la vida y contra la pena de muerte. Son campañas que trabajamos con el Ayuntamiento de Tarragona y es una campaña que se celebra cada 30 de octubre y se llama La Ciudad por la Vida. También trabajamos mucho el tema de los derechos de las mujeres y coordinamos con grupos de entidades de Tarragona y Reus y del Camp de Tarragona en movimientos que se llaman el 8 de marzo y el 25 de noviembre, el 25N. Son plataformas diferentes donde se puede coordinar incidencias sobre este tema. Quan es va constituir el grup, de seguida vam pensar que seria bo tenir alguna imatge icònica del grup d'Amnistia i vam pensar de seguida amb el pintor Matías Palau-Ferrer, perquè era una persona que sabíem que era molt generosa, alguns el coneixíem ja, jo personalment recordo que encara havia assistit a alguna performance d'aquelles que feia al seu taller de Montblanc cremant quadros, davant meu va cremar un quadre, no recordo quin era, perquè era una sardana, totes molt boniques, i recordo les protestes de tothom, no, per favor, no el cremi, no el cremi. Llavors sabíem que tenia un gran cor, era molt generós i de fet, després de posterioritat aquesta imatge icònica d'Amnistia Internacional va ser tan generós que ho va fer també amb altres entitats que li van demanar, que jo sàpiga concretament l'Associació Josep Vidal Lletja i la Federació Catalana de Voluntariat Social. Aquest quadre de Palau-Ferrer representa una figura femenina realitzada amb la tècnica d'un sol traç, però en aquest cas en concret amb dues tintes diferents, amb negre i amb vermell. La noia subjecta una gàbia a les seves mans, una gàbia oberta, d'on han sortit tres coloms de la pau, de colors bàsics, el blau, el vermell i el groc. Per tant, és un clar exemple de quadre que vol representar la llibertat. Vam escollir de seguida aquest perquè realment és molt suggeridor de la tasca d'Amnistia, procurar la llibertat de tota la gent empresonada indegudament. I aquesta gàbia i els coloms que surten vam pensar que era la imatge icònica ideal. Representa muchísimo para nosotros este cuadro que donó Matías Palau-Ferrer. Y qué mejor que este año lo saquemos nuevamente a la luz, ¿no? En este año complicado, difícil. Y lo haremos este 10 de diciembre, una fecha tan bonita, tan hermosa, una fecha que es importante para toda la humanidad como es la Declaración Universal de los Derechos Humanos. Tot i que som conscients que pot semblar que vivim en uns temps foscos, creiem que el canvi és possible, un canvi cap a un món més just on es respectin els drets humans de totes les persones.